No cal que els descarreguis tots, No cal, la veritat és que Una més i prou. No cal. Home, un. Aquests 4, vale? No, Sí, home. Aquests que queden, aquests 3. Jo me voy, Aquests 3 que queden. Ho faré més ràpid, vale? És que no ho sabia. Uy, qué susto. Em queden 2, vale, per fer. Sí, mama, em queden 2.